Hola, el meu nom és Jordi Cotrina i sóc fotògraf del Periódico de Catalunya. La meva funció dintre de la secció de fotografia del diari és cobrir els esdeveniments de les pàgines d'esports. I això implica quasi bé un seguiment diari de la informació del Barça, bàsicament, perquè si vosaltres seguiu una mica l'actualitat de les pàgines d'esports ja veureu que un 60 o 80% de les coses que apareixen estan vinculades al Barça. I llavors, quan planteges anar a fer un partit de futbol, doncs jo interpretaria que hi ha dos vessants. Una, que tu hagis pensat abans algun tipus de fotografia i llavors busquis durant aquells 90 minuts la fotografia que està en qüestió i llavors hi ha un factor sort que t'ha d'ajudar una mica, i l'altre és anar allà i una mica esperar que succeeixin coses. A la final de Roma del 2009, quan hi ha una fotografia en qüestió, que la veritat és que alguna vegada l'han comentat i aquí el diari, per exemple, també va ser molt comentada aquell dia, i és la fotografia al final del partit quan el Guardiola és mantejat per tots els jugadors. Aquesta fotografia la veritat és que ha sigut publicada en molts mitjans, no la meva, molts mitjans tenien o fotògrafs seus que la van arribar a fer o fotògrafs d'agència o fotografies arribades per agència que la van publicar. Però sí que és veritat que m'he donat compte que amb el pas del temps molta gent recorda aquella fotografia per la fotografia que va veure al Periódico. El que sí que li va donar molta notorietat va ser que el Periódico la va publicar amb doble pàgina, la portada i contraportada. I era una fotografia molt neta on només es posava el lloc de la final, que era Roma, l'hora del partit, el resultat, el Barça com a campió d'Europa, i el Guardiola ha mantejat una imatge netíssima d'ell suspès per les mans dels jugadors. Ara la veritat és que amb l'oportunitat aquesta de tenir un diari per vosaltres, el Diari Jove, crec que és una invitació fantàstica de poder desenvolupar la vostra creativitat i la vostra passió o el coquet aquest que teniu per fer fotografies, no?